Hola, bona tarda. Soc la Marta, estudio a IES de Sales, a primer de SOA. Us faré un resum del llibre de SOAT. Aquest llibre tracta d'una noia que es diu Laia, que viu a Viladecans i la seva família adopta a una nena que es diu SOAT. Cada estiu la SOAT va a casa de la Laia a visitar-los, però un estiu la SOAT no pot anar. Llavors la seva família decideix anar a casa de la SOAT. La Laia s'enfada perquè quan la SOAT marxava, ella anava a París amb un noi que es diu Bruno, que a ella li agrada. Per ella comet un delicte i es tanca a la seva habitació. I ella mai es tancava a l'habitació. M'ha agradat perquè és molt interessant i m'identifico una mica amb la Laia. Jo a vegades no em tanco la porta i quan m'enfado sí que me la tanco a l'habitació. El recomano perquè per mi és molt divertit i m'agradaria que tothom que se'l llegeixi.